Gràcies per estar aquí. I jo avui tinc el plaer de presentar-vos el Josep Clotet, el doctor Clotet, que és un vell conegut nostre, encara que és jove, però bueno, us explicaré una mica ell què fa. Està a la UIC, a la Universitat Internacional de Catalunya, on des de fa ja uns 30 anys, bueno, abans a l'Autònoma, està fent recerca i també fent classes allà. Ell lidera un grup molt important que és sobre recerca de la biologia del càncer i també algun altre any li direm que ens vingui a explicar alguna cosa d'aquest tema. Però també, bueno, voldria dir que ha escrit uns 50 papers i està recolzat, fan diferents projectes i el recolzen diferents institucions, entre elles la que ja tots deveu conèixer, que és la que fa TV3 de, com es diu? La Marató de TV3. A part, en Josep Clotet ha estat molt lligat a la Societat Catalana de Biologia. Va estar molts anys en la junta directiva, va estar 6 anys fent de secretari general i 3 anys de president. I, a més, està molt unit al grup d'ensenyament, que és el que us ha convocat i el que ha dit el doctor Clotet que s'hi podia venir. I no només això, sinó que de fet aquest grup va començar en l'any 2002 en un petit bar del carrer Rosselló on el doctor Clotet i jo ens vam reunir a instàncies d'una amiga comú i vam crear aquest grup. O sigui que moltíssimes gràcies perquè ell ens va convidar molt al començament. Moltes gràcies per estar aquí i doncs ara començarem. Moltes gràcies, Montse, per les teves amables paraules. Moltes gràcies a tots els assistents, al grup d'ensenyament de la Societat Catalana de Biologia per oferir-me aquesta oportunitat. Els que em coneixeu sabeu que per mi és un plaer molt gran parlar entre els professors de secundària. És com, avui és com si jugués a casa, no?, el meu partit. Tot i que hi ha infiltrats, aquí hi ha gent que no són ben bé professors de secundària, però els deixarem entrar avui. Us agraeixo molt l'oportunitat d'estar aquí. Crec que els professors de secundària feu una tasca molt gran. Entre ella, espigolar quines notícies no són certes i quines són verdaderes per transmetre-les als estudiants. I en part, desvetllar aquestes noves vocacions que ensenyin el mètode científic com una de les grans aportacions a la humanitat. I de manera apassionada ensenyar la bellesa de la biologia i de la potència que els descobriments científics tenen. No? Sou la cantera dels nous biòlegs, crec que socialment no esteu prou reconeguts. Sabeu que aquest discurs el tinc des de l'inici, des del 2002, crec molt en la feina que feu i avui per mi és un plaer, és dels dies que et ve de gust parlar, en aquest cas de 4 anècdotes científiques. No? Em posaré el crono perquè està previst que xerri 60 minuts, intentarem fer-ho. L'objectiu d'avui no és només explicar 4 anècdotes científiques, sinó l'objectiu d'avui parteix d'un convenciment de que en aquesta sala tots creiem que el mètode científic és una de les grans aportacions a la humanitat i és un dels mètodes més eficaços i eficients per desvetllar la veritat de les coses. En aquest context, l'objectiu d'avui és presentar alguns casos que ens serveixin com a contrapunt i que ens permetin relativitzar una mica algunes de les veritats que a vegades es fan amb el nom de científic. Sembla avui en dia que quan posis la paraula científica al darrere ja és una veritat immutable. Doncs bé, a partir d'aquí m'agradaria fer una reflexió més general. M'agradaria dir-vos al final la hipòtesi amb la que treballo i per tant explicar-vos al final la conclusió de la meva conferència. Això en pedagogia es diu prefigurar el coneixement a l'alumne. No? En el llenguatge més cutre és m'estic fent un spoiler a mi mateix perquè us espatllo al final de la conferència. Perquè al final de la conferència, una mica la meva hipòtesi és que el mètode científic té dos perills o té dues flaqueses. El primer és que està fet per persones. Per persones que enganyen, perquè pot ser que no es moguin per els interessos propis de la ciència, sinó els interessos, com poden ser interessos econòmics, i persones que s'equivoquen, perquè és molt difícil trobar una agulla en un paller, però és més difícil trobar un oncogen en un genoma o trobar un bosó en l'univers.
Avui en dia la ciència s'ha tecnificat molt i el coneixement de frontera, generant el coneixement, és molt costós. I a vegades es fan errors i amb aquests errors i les progressives falsacions es aconsegueixen coneixements més ben establerts. Però en aquest camí hi ha errors. Per tant, una de les per dir-ho així, de les febleses del mètode científic és que s'ha fet per persones que s'equivoquen i que a vegades enganyen, i potser serà el que ens centrarem més avui. I l'altra feblesa és el mitjà de comunicació que tenim de les notícies. I veureu que tenim dos canals, el que és la premsa especialitzada, el que són les revistes científiques, que només els agrada publicar bones notícies, resultats positius dels experiments, i la premsa generalista, que només li agrada publicar males notícies i aquelles coses que no funcionen. Aquests canals de comunicació, que tenen el que es coneix en anglès com un bias publication, fa que molts cops la veracitat del que es descobreix quedi una mica modulat i que al final l'impacte social que tingui un descobriment doncs no sigui potser exactament el que volia el científic. Amb aquestes dues febleses del mètode, que serà la conclusió del meu treball, m'agradaria que fossin el marc que anessin il·luminant les diferents anècdotes que aquí ensenyaré. Ja m'agradaria dir una conclusió. Què és aquesta? Que, cuidado, la ciència no enganya. Científics potser ho fan. M'agradaria repetir que la ciència, en quant a tal, no enganya. Si he ficat aquest títol una mica més agressiu, és per fer homenatge a un llibre que a mi em va impactar molt quan era estudiant predoctoral, que és el llibre d'en Federico Di Trocchio, que el va titular precisament així. De fet, ell no va fer plagi de mi, jo he fet plagi d'ell. No? Les mentides de la ciència. Per què i com enganyen els científics? Ho vaig trobar una delícia en un moment en què jo creia que els senyors de bata blanca que investigàvem en centres de recerca no mentien mai. Però, esclar, jo tenia 22 anys. No? Em va impactar molt i sempre vaig pensar algun dia hauria d'explicar algunes anècdotes d'aquest llibre. I en homenatge a aquest senyor doncs, hem fet la conferència d'avui. He de donar un avís i aquesta xerrada ja l'he fet en alguns altres àmbits. Tinc algunes diapos en anglès, en català. Us demano disculpes de no haver-ho homogeneïtzat. I l'altre avís que he de fer és que quan expliqui un frau d'un científic el que estic indicant és que hi ha un investigador que ha mentit. Potser el que hi ha al darrere és cert, no vull entrar-hi en si un descobriment és veritat o no. Ara no vull entrar-hi, sinó que hi ha hagut un investigador doncs, que ha mentit. No? He dividit la xerrada en sis parts i la primera és, anem a la pregunta clau, hi ha frau científic o no? Anem amb el broc gros, perquè si no hi ha frau científic acabem en 5 minuts la conferència i hem acabat. No? Ho faré amb dos... Als científics ens agraden les dades, però començaré amb dues històries i llavors us donaré dades. La primera història és la següent. En l'any més o menys 2000 es va publicar a la revista Lancet, que és una de les revistes amb més prestigi medicina, una descripció d'un cas dramàtic, en el qual es demostrava fehentment que les vacunes triple víriques subministrades en els nens, a la llarga, tenien una correlació amb el desenvolupament de l'autisme. Això ho va fer un cap de grup, el doctor Andrew Wakefield, i durant un temps això va calar en el món científic i es va traslladar en el món periodístic i, per tant, a la societat. Més tard es va demostrar que molts d'aquests resultats que ell va fer servir estaven malament. Mai s'ha pogut acabar de demostrar si va ser un frau o uns errors, des de llavors uns errors molt grollers, però s'han repetit reiteradament els resultats d'aquesta persona i sempre han donat negatius. Però el mal ja està fet. El moviment antivacunes que ha nascut a la nostra societat, en molts dels blogs, molts cops es refereixen als treballs d'en Wakefield, encara ara, quan se sap que han estat refutats. No? Un segon cas, totalment diferent, més recent, sempre posaré un cas més antic d'un de més recent. El 2016, la premsa ens va sorprendre amb uns titulars de que els cucs es mengen plàstics. De fet, si us hi fixeu, això és molt típic de la premsa, hi va haver un gran mimetisme, BBC News va trencar la notícia dient «Los peces están haciendo adictos a comer plástico». ¿Vale? I fixeu-vos, la Vanguardia diu el mateix, «Los peces se hacen», van ficar un adjectiu per no dir que no plagiaven, «mortalmente adictos a comer plásticos». «Adictos al plástico». «Los peces se vuelven adictos a comer plástico». Con el mismo efecto que la comida basura en adolescentes. Els de la Sexta, aquests ja es van passar una mica més, no? Bàsicament, va sortir una notícia de que teníem un problema amb els microplàstics, que queien al mar i va ser un grup d'investigadors, poca broma, ho van publicar Science, on es va detectar que realment aquests microplàstics entraven a la cadena tròfica a través d'unes larves, les larves quedaven com intoxicades, anaven més lentes, els peixos tendien a menjar aquestes larves i, per tant, això entrava un altre cop a nosaltres. No?
La història és molt bonica i apassionant, excepte per una cosa que és mentida. Aquests investigadors es van inventar tots els resultats. De fet, la mateixa editorial va fer una nota de retracció, retracció és un verb que sortirà diverses vegades avui, i bàsicament dient que els investigadors, sobretot el cap de grup, va fabricar resultats experimentals. És a dir, aquí el que va passar és que aquests dos investigadors suecs tenien una intuïció molt forta de que això havia d'anar per aquí, van fer els resultats, van veure que no anaven i, diguem-ho així, perquè aquí es va demostrar el frau, van fabricar alguns resultats. No vull discutir si la hipòtesi és cert o no, però això ja ha calat. Si ara jo pregunto a la sala quina va ser la paraula de l'any, sabeu que la Fundació BBVA diu votem la paraula de l'any del 2018. Quina va ser la paraula de l'any del 2018? Els microplàsticos, efectivament. Això va ser votat ara fa una setmana, la paraula del 2018 va ser... Quina responsabilitat té aquest treball? Doncs molt, perquè va ser un dels treballs pioners que van engegar això. Ara no faré un al·legat de si els plàstics són contaminants o no. No és això el que m'interessa. El que m'interessa és que hi ha gent que, més o menys bona fe, no ajusta les seves idees als resultats, sinó que ajusta els resultats a les seves intuïcions. I això en ciència està extremadament prohibit. No? I he volgut ficar dos casos realment diferents en el temps i en el concepte. De fet, l'editorial del British Medical Journal això li va fer molta ràbia, no? I va dir una cosa és que menteixin els polítics i una altra és que menteixin els científics. Perquè això fa molt mal, perquè, vulguem o no, els científics tenim una àurea de que no mentim. Jo quan tenia 22 anys, si m'ho creia era per alguna cosa, o com a mínim que mentim més. No? Per tant, a partir d'aquí s'ha fet una reflexió de per què menteixen els científics i ara m'agradaria donar dades, perquè un podria dir, has especulat dos casos i els científics no ens movem per cherry pick, sinó que ens movem per dades. No? Una manera de tenir dades no és molt completa, però és en les revistes, en les bases de dades, us he posat un exemple de bases de dades de biomedicina, perquè és més el meu camp de recerca, tu et pots trobar un resum d'un treball, o et pots trobar un resum que diu que ha estat retirat, retractat. No sé si el verb és un anglicanisme, el retractar-se, però en anglès retracted vol dir abjurar, vol dir que aquella revista que havia confiat en aquelles dades diu que ja no hi confia, diu com a mínim això no és reproduïble, no? Per diversos motius, pot ser per, ja ho veurem, per diversos casos, no? Doncs bé, el que sí que podem saber és el número d'articles retractats i ha sortit una fundació que és Retraction Watch, si algú està interessat doncs pot mirar les dades, en la qual ha dit que hi ha com un petit increment en el número de retraccions. Això són les retraccions del 2013, 14 i 15. Aquestes dades són molt actuals. Em direu, què ha passat el 16 i el 17? Penseu que en ciència sempre hi ha un decalatge. La fundació, aquestes són les dades d'aquest desembre, sempre publica les dades fins al 15 perquè quan tu publiques una cosa nova has de donar temps que la comunitat científica ho validi i doni dades per retractar-ho. No? Tenir 684 retraccions en el món científic és molt o és poc? No? O dit d'una altra manera, hi ha un creixement, hi ha cada vegada més frau? La mateixa fundació dona dades relatives, que són una mica més importants, i el que diu és que, mira, per cada 10.000 papers, l'any 2004 hi havia 1,5 frau, 1,5 papers retractats, disculpeu, no tots seran per frau, eh? I el que hi ha hagut és una pujada més o menys constant. És a dir, en aquests moments, en l'any 2015, que està tallat el 14, ens trobem que hi ha uns 4 articles, per cada 10.000 articles que es publiquen, 4 es tiren enrere. I per tant hi ha un creixement en números relatius que suggereix que sí, que cada vegada hi hauria més frau en ciència. Per tant, jo diria, existeix frau científic? Sí, els entesos en la matèria, jo no en soc, els editors de les grans revistes diuen que aquest nivell de frau d'un 4 per 10.000 doncs no és, podríem dir que som dels col·lectius més honrats, però això no, això subestima el frau. Aquí l'únic que estem fent és número de retraccions. Hi ha molts articles que potser són un frau i no s'han detectat i no s'han retractat. No? El que sí que està clar és que quan un científic publica alguna cosa molt rellevant en una revista molt rellevant, té un impacte social. I això sí que és un fet. Per tant, existeix el frau científic, és difícil de calcular-lo i és difícil de dir si n'hi ha molt o poc en números absoluts, però el número de retraccions sí que augmenta. No? Què entenem per frau? Quins tipus de frau hi ha en ciència? No? Perquè aquesta xifra, la mateixa fundació, ho desgrana amb dos tipus de colors. Un que serien els errors, és a dir, hi ha una sèrie d'articles que retracten perquè no són reproduïbles o per error o per altres causes, que són més o menys sumats tots ells un 40%,
I això és normal que passi. Imagineu-vos un grup d'investigació que publiquem alguna cosa i al cap d'un temps ens n'adonem que havíem creuat les dades dels pacients amb les dels controls, truquem a l'editorial i diem, escolta, no, retracta l'article perquè és que hi ha un error, ens hem equivocat. No? Llavors, aquests són uns que no ens interessen a la xerrada d'avui i dintre dels taronges, que serien així els de mala conducta, tenim un 40% que és per frau i un 20% que són altres males conductes. No? Per males conductes, avui tampoc hi entrarem, potser la més important és la del presumpte científic Jiang Qihi, que té el dubtós honor d'haver editat genèticament el genoma de dos bessones. Segurament veu sentir les notícies fa poc i això la comunitat científica ho ha valorat francament malament, no tenia codis ètics, etc. I per una sèrie, potser les dades són reals, són veritables, no és el que estem tractant avui, però per culpa d'una sèrie de misconduct, que es diu en anglès, l'article es retira. No són aquests els articles que mirarem avui, sinó que ens centrarem en la part de l'engany, del frau, no? Doncs en aquesta segona part hem dit quins tipus de frau hi ha. És una classificació una mica artificial, no? Veureu que alguns casos se solapen, però podríem dir que aquests sis punts aquí són el més freqüent i explicarem sempre un cas una mica antic i un cas una mica més recent. No? El primer és el plagi, i el primer senyor que es coneix que ha plagiat és de fa 2.000 anys, per tant ja fa temps que s'intenta plagiar, no? I és en Ptolomeu. En Ptolomeu va fer un model astronòmic en el qual, després de presentar ell uns càlculs de posicions d'astres i de moviments d'astres, va arribar a una conclusió claríssima, que la Terra està quieta i que tot l'univers gira al voltant de la Terra. És el model ptolemaic. Però va fer unes dades que allà l'any 1910 hi va haver uns astrònoms europeus que van dir, deixa'm repassar les dades, com va arribar a aquesta conclusió? Van agafar les mesures i van dir, però si aquest cel no era el del 150 després de Crist, aquest cel era de 200 anys abans. I van mirar i van veure que 200 anys abans hi havia un astrònom que es deia Hiparc de Nicea, que just, per cert, es va inventar un petit instrument que seria com l'astrolabi actual, en el qual va poder determinar la posició dels espais, i es van trobar els textos, i es van trobar els càlculs, i es va trobar la predicció del model ptolemaic. Total, en Ptolomeu va plagiar. En ciència, plagiar no vol dir que agafes dades d'un altre científic, sinó que les agafes i no dius que les has agafat. Per tant, deixa de ser una cita i passa a ser un plagi. Doncs és curiós saber que en aquest cas el model ptolemaic en realitat hauria de ser el model d'Hiparc de Nicea. No? Exemples científics en podríem posar, però crec que l'actualitat mana, i en aquest cas d'exemple científic recent, vull dir, de plagi, el que he tingut que fer és agafar els polítics, perquè és que és el que es porta. És a dir, en aquests moments, sentint-ho molt, la font del plagi és molt fàcil. Si poses en el Google plagio espanyol, et surten tots els polítics, no et surten científics, per algú serà, no? I en aquest cas hem de dir que per plagi el que s'entén és que avui en dia hi ha unes màquines, això no s'ho esperaven els polítics, que el que fan és revisar el nivell de coincidència de textos, no? I, per exemple, hi ha un ministre de Defensa d'Alemanya que van descobrir que la seva tesi doctoral tenia un índex de coincidència d'un 20%, és a dir, hi havia un 20% dels textos que curiosament estaven en altres llocs i no estaven referits, va dimitir. Aquí tenim polítics que poden arribar a l'índex de similaritud, que no vol dir de plagi, d'entrada, però del 30 al 50%, i segueixen estant per aquí. Aquests senyors el que fan és copiar pàrrafs sencers sense dir res. Això passa amb ciència? Passa una mica. De fet, aquest senyors ha passat perquè l'acadèmia, en aquest cas una universitat, ens agradi, no, ha permès que això passi, no? Estava parlant amb l'escola de doctorat de la meva Universitat Internacional de Catalunya de quins tipus de control tenim i aquests sistemes del Turnitin s'estan imposant molt, però no hi ha una política unificada. Us avanço com a novetat o com a notícia que aquest divendres es troben totes les escoles de doctorat de Catalunya a la Universitat Internacional de Catalunya precisament per debatre si fem una mesura conjunta per evitar que hi hagi aquests casos, no? Les universitats catalanes són molt restrictives en aquest punt, però volen saber si tenim uns estàndards de qualitat iguals en tots. És un tema molt candent, el del plagi en ciència. Inventar-se experiments. Aquí he posat un cas que és deliciós, perquè en Galileu, que és el pare del mètode experimental, el que va rebatre els científics aristotèlics de l'època amb brillants experiments, doncs alguns d'aquests brillants experiments el problema és que no van existir mai, no? I tenim el famós experiment de que ell tenia una intuïció molt forta, que és que la Terra rotava sobre si mateixa, i va dir, és que jo puc fer-ho, això, si agafo una bala de canó, de, per exemple, un màstil o de la Torre de Pisa, i la deixo anar, com la bola, en vez de caure aquí, com que la Terra gira, caurà en un altre punt, no?
Aquests experiments costen molt de fer i s'ha de ser molt precís. I, de fet, quan en l'època li van demanar, escolta, aquest experiment, quan l'has fet? El volem tornar a veure. És fàcil de replicar. En Ditrocchio diu una frase, cita una frase que és brutal, perquè el mateix Galileu és inútil fer l'experiment. Si jo us ho dic, m'heu de creure. És a dir, utilitza l'argument moral. El pare de la ciència experimental, trobo una mica còmic, va utilitzar l'argument d'autoritat moral, no? I això ha passat amb altres dades. Per exemple, en el moviment uniformement accelerat, ell estava convençut que això era així, i ho va fer amb unes pendents i amb unes boles, i això s'ha provat avui en dia en diversos laboratoris, en un departament del CSIC, de replicar aquests experiments, i són impossibles. I això que avui en dia es fan pendents amb un rossament pràcticament a zero. S'ha arribat a la conclusió que aquests experiments o no els va fer mai, o senzillament es va inventar els resultats. I em direu, però estava en lo cert. La Terra rota sobre si mateixa, o el moviment és uniformement accelerat. Sí, de fet, en Ditrocchio té com una hipòtesi que diu els científics d'abans mentien perquè tenien una intuïció molt forta i el mètode científic o les eines de científiques de l'època eren molt baixes, no? I costava demostrar, i a vegades tenien que forçar una mica, no? És cert, però avui no valorem si la va encertar o no, sinó que, bueno, és un dels exemples de frau que avui es poden explicar a les facultats, no? I actuals, actuals moltíssims. Laboratoris que s'inventen resultats experimentals són moltíssims, no? En aquest cas, també, la presumpta investigadora, Haruko Obokata, es va trobar el 2011 unes cèl·lules mare que ho curaven tot, pràcticament els peus plans, també. I el que es va descobrir, a poc, un tipus de frau, que cada vegada és menys freqüent, però que al principi d'aquesta dècada es va fer molt, que era trucar les imatges. Imatges dels que estigueu avasats, això és un western blot, que el que feia era el copiava, el girava, o imatges de microscopia, que les girava una mica, li augmentava el brillo i tal, i tot això s'ha anat detectant, no? El seu director de tesi, doncs, es va suïcidar. Això, jo si algun becari em fa un plagi d'aquests, jo no em penso suïcidar, però al Japó tenen aquests valors, no? Ella va plegar, no? Per tant, n'hi ha molt d'això. Després podríem intentar, si cansen el debat, saber per què hi ha aquest tipus de pressió, per què la gent s'inventa experiments. Perquè en el cas del Galileu, ell no hi guanyava res inventant-s'ho. Potser un problema de vanitat, d'estar convençut del que tenia, però en aquest cas d'aquí, quins motius hi havia, no, al darrere? Falsejar dades, retocar dades. S'han repetit els càlculs matemàtics en Newton no quadren, la llei de la gravitació amb els càlculs purs estrictes en Newton no quadren. S'han de ficar factors correctors, i això se sap avui en dia, però ell això no ho va acabar de dir-ho mai. Falsejar càlculs, retocar dades. En el món de l'antropologia, que veig en Jaume Bertran petit aquí, és deliciós, perquè els casos d'escàndol d'aquí, estic segur que si ell ens pogués fer una xerrada d'això, riuríem molt, perquè us puc posar el més còmic de tots, no? Que és l'home de Daus, on s'estava buscant la baula perduda, l'eslabón perdido, estem a principis del segle passat, es buscava desesperadament un senyor que tingués un crani de tamany entremig d'un ximpancé i un home, i es va trobar, i era perfecte, es van fer molt... Bueno, al final es va veure que era massa perfecta i, de fet, això era un crani d'un home modern, la mandíbula era d'un ximpancé, la va llimar una mica, la va enganxar i durant uns anys va colar la comunitat científica. No? I d'aquests errors de baules perdudes n'hi ha un munt, de serps que tenen quatre potes però que llavors demanes el registre fòssil i no el tenen i s'ha de retractar l'article perquè ha desaparegut. En fi, ossos robats, no? Que trobes uns ossos en unes excavacions però llavors potser no són certs. Ens inventem dades, no? En algunes àrees. Vull fer una parada. Vistes totes de cop, on dir, els científics menteixen. Jo em remeto a la diapositiva inicial. 4 de cada 10.000 articles són retractats, només un 60%, un 40% són de frau, i per tant, això hauríem de posar-ho a certa mesura. Estem avui fent un recull com a contrapunt, no? Falsejar casos clínics és molt similar a allò d'abans, però en aquest cas es falsegen històries clíniques i sembla que té com un agravant especial, no? De fet, en Freud, que va aportar un parell de conceptes molt importants a la psiquiatria actual i que s'utilitzen, doncs, per exemple, el complex d'Edip, el cas clínic, no va ser real, el va maquillar, i el va maquillar amb les experiències que eren pròpies d'ell, que les va projectar en el seu pacient, i a partir d'aquí es va treure una intuïció que és real i que és certa i que funciona, però que no acabava de ser real amb la història clínica. No? O potser el cas de frau més gran va ser el cas de l'home llop, que ell va dir no només que va detectar un nou complex, sinó que el va tractar, i aquí sí que hi va haver més escàndol, perquè en realitat no es va curar mai aquesta persona. De fet, la Fundació d'en Freud va seguir pagant aquesta persona perquè seguís en silenci durant molts anys. Per tant, mestres que han fet evolucionar la ciència amb un pas de gegant, doncs també en algun moment han fabricat dades, no?
O falsejar casos clínics ja més recents, doncs aquest cas del Michael LaCour, un estudiant de la Universitat de Califòrnia, o el seu predecessor, doncs que tenien una hipòtesi de treball que és preciosa, que és, aquests senyors estudiaven el comportament dels homòfobs. Van dir, home, els homòfobs no són gent rara. Si tu els hi fas una explicació del que és l'homosexualitat acadèmica, la rebutjaran, no? Perquè tenen un comportament. Però si poden parlar amb un homosexual i li donen la mà i li expliquen i tal, perdran això. I realment se'n van sortir, perquè vam publicar a la revista Science que realment, amb un títol molt suggerent, quan el contacte canvia les mentalitats, no? I va estar molt bé, excepte que va ser retractat perquè tots els resultats van ser inventats, les històries clíniques van ser falses. Ells tenien una intuïció, fins i tot diria molt vella, però que no va quadrar amb la realitat i la van tenir que retocar, no? Per tant, passa això. Ha passat en el passat i passa ara. Robar dades. Aquí poso un cas que l'he sentit en aquesta sala diverses vegades. Les dades de la Rosalind Franklin, la gran damnificada d'en Watson i Crick. Cada vegada hi ha més dades que apunten que realment en Watson i Crick van tenir la intuïció fundacional al moment d'Eureka gràcies a una imatge de la Rosalind. I no és dolent que aprofitessin aquella imatge per fer creixement. El dolent és que van fer la imatge sense citar-la amb ella, no? Hi ha molt debat, un dia vaig estar en un debat de si en Watson i Crick haurien guanyat el Premi Nobel, si haurien tret la... I el que sí està clar és que en el 62 no haurien publicat el seu Nature. Segurament s'hauria retrasat la publicació perquè l'aportació de la Rosalind va ser clau, no? I de fet, hi ha un bloc de gent que hi ha una llista oberta per signar perquè li donguin extempore el Premi Nobel, no? O en Robert Gallo, en el moment, estem a inicis dels anys 80, una gran competició per veure qui descobreix el virus del SIDA, no se sap res d'aquest virus, hi ha dos laboratoris, Luc Montagnier en l'Institut Pasteur de París, Robert Gallo als Estats Units, qui troba el virus, no només per ser l'investigador més fancy, sinó perquè hi havia vacunes, patents de vacunes, patents de kits de diagnòstic, doncs efectivament hi va haver un grup, el del Robert Gallo, que s'ha pogut acreditar que realment, de fet ell mateix en algun moment va arribar a dir de que el virus que li va passar a Luc Montagnier el va publicar amb un altre nom, no? En vez del HIV, que és el nom de l'Institut Pasteur de París, ell li va dir HTLV3 i de fet en moltes publicacions encara queda, no? Això no és ben bé un plagi, és robar idees fundacionals, idees que et permeten a tu desenvolupar el teu projecte, doncs això també pot ser un... Hi ha una dada que és una mica tècnica, que els investigadors l'entendreu molt bé i potser els professors de secundària ho veureu un tecnicisme, però mireu, en ciència la manera que tenim de donar veracitat són les revistes científiques. Les revistes científiques funcionen de la següent manera. Quan jo tinc un descobriment, ho envio a una revista científica i allà l'editor primer mira si allò és interessant. Ell el que li interessa és que tingui molta tirada de la seva revista i només allò que ell creu interessant ho publicarà. I allò ho dona amb uns revisors. Amb uns revisors que els diu, digueu-me si està això ben fet. Aquests revisors, o reviewers, en anglès, són gent paral·lela a mi. A l'editor envia un tio del meu mateix nivell, per això es diuen que són revisors per parells, no? O revisors paral·lels, o peer reviews en anglès. Llavors, la gràcia d'això és que aquests senyors, de manera anònima, li diuen a l'editor, aquest article, si tu dius que és interessant, em sembla molt bé, però mira, falla això, digue-li que ho retoqui. L'editor ho agafa i diu, mira, uns revisors anònims, parells a tu, han dit que facis això. Si ho fas i ho acompleixes, jo t'ho publico. Per tant, el sistema garant de la qualitat científica reposa en aquest circuit de la publicació. Jo vull publicar en una bona revista, la bona revista té revisors molt durs, que m'imposa uns criteris de qualitat molt gran. Bé, doncs això és molt bonic, però això ha funcionat molt bé amb el que es diu les revistes canòniques, aquelles revistes que si tu vols saber el que han publicat has de pagar. La revista Nature & Science, si tu entres a la pàgina web i vols baixar-te un article, has de pagar. Però s'han obert tota una sèrie de revistes que es diuen Open Access, que al principi han sigut com una alenada d'aire fresc, perquè qui paga és l'investigador. Jo pago per publicar allí, però tot el públic, tots vosaltres, podeu entrar a la pàgina web i mirar els articles. El problema d'aquestes pàgines Open Access, que tothom pot publicar i tothom pot llegir, és que potser els criteris de control de qualitat han caigut. I han caigut de la següent manera. Imagineu-vos que jo li dic al meu company de laboratori, per què no et fas revisor? En aquests moments, perdoneu una prèvia, hi ha tantes publicacions que els editors, quan els enviem una revista, em diuen, digue'm un parell de revisors, perquè jo en tinc tants, i jo els dic, mira, en tal i en qual. Ell mira internet, veu el perfil de la pàgina web d'aquests dos revisors, diu, sí, són dos tios molt seriosos, i els envia la revista. Tal és el volum de publicacions que això es fa així. Però és clar, què passa?
si jo li dic a l'editor, ell ho envia en aquests revisors, però aquests revisors són fakes. En aquests moments hi ha màfies de revisors que el que fan és que pengen a les pàgines web el seu perfil com a revisor, com un flamant investigador d'Estats Units, té un altre perfil com un oncòleg brillant de Finlàndia, en té un altre com un, jo què sé, com un senyor d'immunologia al Japó, té diverses pàgines amb diferents correus, amb unes pàgines de publicacions espectaculars, i tots els mails li venen a ell. Per tant, el que em diu aquest revisor és, mira, si ho envies a aquesta revista i dius que t'ho revisi tal, t'ho revisaré jo, per cert, si em pagues 200 euros. Per tant, el sistema garant de qualitat en alguna revista s'ha trencat, perquè el sistema control del revisor s'ha trencat. I em direu, bueno, però això és una història, vols dir que n'hi ha per tant? Mireu, deixeu-m'ho dir-vos-ho amb dades. De tot el frau, que era un 40%, ara parlarem d'aquestes gràfiques, però el fake peer review està augmentant ara dintre del percentatge de totes les retraccions, està pujant exponencialment. De fet, aquest és perquè encara no s'ha analitzat. De fet, en aquest moment el 20% del frau és d'aquest tipus i es pensa que serà encara més elevat. De fet, el frau per plagi, que és aquesta columna marrón, veieu que ha pujat molt i que aquí s'ha estabilitzat. Hem de dir que aquí ha pujat molt per un truc. No és que n'hi hagi més, sinó que es va detectar més. A partir del 2004, totes les editorials científiques van posar un sistema de qualitat que es diu l'Authenticate, que et controla el sistema de plagi. Es van avançar i per això, de cop i volta, van aparèixer molts. Em van enganxar un munt, va ser boníssim. Però després ja s'ha estabilitzat. El truco de trucar les imatges també. Avui en dia hi ha motors informàtics que primer es va fer molt de moda, però ara està desapareixent. Però el problema dels revisors falsos són tants que realment en les revistes de poca qualitat això està passant. I amb més números, això és veritat, doncs mireu, a la revista Tumor Biology, que és una revista bastant prestigiosa, l'any passat va retractar 174 articles, tots perquè eren d'una màfia de peer reviews, i aquesta revista és bona. Se'ls van colar 174 articles, que aquí està, és molt divertit, perdoneu, que normalment te'n diuen un, i aquí et van dient tots els autors, amb una casualitat que tots són articles xinesos, del país de Xina. Això hi tornarem després perquè la distribució del frau no és simètrica en el planeta. Bé, volia acabar només aquesta part dels tipus de frau insistint que hi ha errors. Quan trobeu un retracted article, pot ser per altres casos, per exemple aquí, que és un equip, a més, molt reputat de casa nostra, va publicar un article en una revista molt bona dient que la dieta mediterrània era un factor de prevenció cardiovascular. No? Ells mateixos van informar d'un error, era un error tècnic, no vull entrar en detalls, ells mateixos, per tant la revista va retractar i la mateixa revista va republicar l'article corregit. No? I bàsicament van canviar una taula i van publicar un altre cop. Per tant, cuidado, retracció d'article poden ser aquells 40% que eren els blaus i llavors poden ser els errors. A partir d'aquí anirem a la tercera part, que és això, no? Com es distribueix el frau? És un fet universal. I aquí hem de tornar a anar a la nostra fundació de Retraction Watch, que ha dit que dels 10 països que més frau fan, amb números relatius, resulta que 7 són de l'Orient, el proper Orient o de l'extrem Orient. No? El país amb més retraccions per números relatius és Iran, i els únics països europeus són Romania, que no tenen una tradició científica molt forta, i, curiosament, Netherlands, no? I llavors hi ha Sud-àfrica, tots els altres són asiàtics. De fet, el curiós és Xina. Xina pot semblar que en té poc, però com que té una producció científica molt gran, amb números absoluts, és el país amb més frau científic en aquests moments. De fet, Xina té un problema que va ser destapat per una investigadora, Jennifer Bain, que va, perdoneu que em poso un pèl tècnic, potser pels investigadors que hi ha a la sala, va publicar en el 98 un paper d'un gen. Però es va equivocar amb la seqüència. I per dir-ho així, els oligonucleòtids per fer l'RNA interferència d'aquesta seqüència estan equivocats, van ser publicats equivocats. Tot i que en aquest moment no hi havia RNA interferència, però els que es van publicar després. Posteriorment va dir, ei, no, la seqüència veritable és aquesta. Però s'ha trobat aquesta investigadora i ho ha publicat amb molt d'humor, que hi ha un munt de laboratoris que utilitzant els oligonucleòtids equivocats, que és impossible que trenquin aquest gen, doncs diuen que han trencat aquest gen i que han fet i que han tirat endavant. És impossible, o sigui, s'han inventat tots els resultats. No? I de fet, totes les publicacions tenen aquesta casualitat, tots venen de Xina. No? A part d'aquest escàndol dels 172 enviats, em direu, això només passa en biomedicina,
Però mireu, hi ha un institut, l'Electronics and Engineers, que jo no el coneixia, que fa un recull d'abstracts científics de moltes àrees del saber. És com un editorial molt gran, no? I ho fa des d'Humanitats, ADE, etc. No? I aquí, el que veient tot el problema del frau, el que va fer va ser revisar tots els seus abstracts en els darrers 10 anys, no? Des del 98, de fet, fins al 2008. I el que va veure és que hi havia molts abstracts que cometien frau, o bé perquè hi havia plagi, o bé perquè s'inventaven els resultats, o bé perquè hi havia un problema de review, no? I, de fet, 7.300 abstracts van ser rebutjats, van ser retractats de cop. Això és un escàndol molt greu, perquè en diferents àrees del saber, i, per cert, el 95% tots venien de Xina. Això és curiós, perquè els meus becaris del meu grup de recerca, quan troben un article xinès, diuen, segur que és mentida. Fixeu-vos, estem caient fins i tot ja en l'acusació moralista, no? Però algo deu passar, perquè el 14 de desembre de l'any passat, el president de Xina va treure un bando, el senyor Xi Jinping, que va dir que a partir d'ara traria una llei per tallar el frau a Xina. El que ha passat als investigadors xinesos, fins i tot els bons, és que no poden publicar les revistes de prestigi perquè hi ha un mal pensament envers ells. El que no passa mai amb ciència, que és, perdona, que parlin les dades i no les persones, ho estem fent sense voler. Llavors, el president xinès ha dit que les penes serien duríssimes. Suposo que en un règim comunista, si diuen duríssimes, és que seran duríssimes. I esperem això canviar-ho, perquè realment la percepció d'aquest problema s'ha fet molt gran en aquest país. És un problema de les revistes científiques? Si el garant del frau recau en les revistes científiques, doncs sí, és un problema en part de les revistes científiques, no? I per què? Perquè ja us he dit que hi ha una sèrie de revistes que són open access, que en un inici van semblar que seria una alenada d'aire fresca per la ciència, i és veritat, hi ha un repositori on t'expliquen totes les revistes obertes que hi ha. Heu de pensar que això ha sigut també una font de negoci il·lícit. Hi ha molta gent que diu, bueno, doncs jo munto una revista, si algun investigador em diu alguna cosa, jo ho penjo a internet, són revistes open access, no cal que te les enviïn per paper, l'únic que et fa falta és un servidor, i no hi ha cap mena de control. De fet, que sigueu que l'any passat, només l'any passat, es van apuntar en aquest llistat de revistes open access 1.000 revistes noves, en totes les àrees del saber. Però 1.000 revistes vol dir que cada 3 dies s'obrien 3 revistes noves. Jo no em crec que totes tinguin els estàndards de qualitat que hi ha. Llavors hi ha una pàgina molt divertida, que molta gent diu que no té validesa jurídica, i és veritat, però és un senyor, un investigador, que ha ficat uns estàndards de qualitat i ha dit no els compleixen, doncs els diré que són predatory open access. Bàsicament són gent que el que fan és, com els predadors, agafar els pobres científics desprevinguts dient que es publica allà i ja està. I em direu, però això és un problema real o no? Hi ha hagut dues persones que han volgut acreditar que això és un problema real. El primer que ho ha fet és aquest senyor d'aquí que està sombat, el John Bohannon, us diria que entreu a la seva pàgina perquè realment és deliciós els articles que ha arribat a publicar sobre veracitat científica, no? Ara no entrarem al cas, però bàsicament va enviar, disculpeu aquí, una sèrie d'articles en els quals demostrava que hi havia una molècula d'un líquen que parava el creixement d'una línia cel·lular. Però tu te'ls miraves i no quadrava per enlloc. Els resultats deien que anaven dosi i efecte, no eren dosi i efecte, deien que hi havia un efecte positiu, era un efecte negatiu. És a dir, és el típic treball que tu dones a un estudiant de tercer de biologia i et diu, però si això està malament, d'acord? Doncs el que va veure amb aquests papers tan mal escrits, els va enviar a 121 revistes, diguem-ho així, dels Predatory Journals, i dels 121 revistes que hi va haver, només 13 revistes el van rebutjar. Mentre que del resta d'open access que es consideren bones, quasi bé totes el van rebutjar. Per tant, això vol dir que hi ha aproximadament unes 114 revistes que publiquen tot, que no s'ho miren, que publiquen el primer que arriba. Direu, home, això no és un problema. Sí que és un problema, perquè si tu publiques aquí, ja és suficient, si ets un tio de pseudociències, per dir, oh, això ha estat publicat en una revista científica. Perquè el que passa és que tant els que es publiquen aquí com els que es publiquen aquí són publicacions científiques, si més no per als mitjans de comunicació generalistes. Per tant, això afecta la veracitat científica. Si nosaltres tenim uns sistemes grans de qualitat que ens estan fallant, hi ha una altra manera de veure-ho, no? Bueno, a més, disculpeu, aquest senyor el que va fer, a més, va ser aquestes pàgines, si entreu en aquesta revista, sembla que estan per tot el món, que són europees, que són tal. El que va fer va ser molt, molt hàbil, va ser mirar les IPs dels ordinadors d'on li venia la revista i va veure que tots estan localitzats a la Índia i a un país de l'Àfrica, no? Que permeten una legislació molt tova en aquests fakes. I, en canvi, els bancs on et demanaven enviar els diners estan repartits per tot el món. Per tant, va fer un mapa del frau editorial, que és
Bueno, per als que estigueu una mica més ficats en el tema, és molt, molt divertit. Però es va fer un segon experiment. En aquest cas, la doctora Ozust es va fer una pregunta, no si és fàcil publicar, sinó tothom pot ser editor d'una revista científica, l'editor és la màxima autoritat. Sempre et diuen, et pots discutir amb un referee, però no amb un editor. L'editor és el que mana la revista. Per tant, la selecció d'editors ha de ser un dels punts claus per l'autenticitat d'aquella revista. Pues ella va dir, mireu, va enviar una carta en els editors dient, mireu, jo sóc una doctora que no tinc cap article publicat, sento, és el que hi ha, i que no tinc experiència ni com a revisora ni com a editora. Això és el que deia, i que podeu entrar a la meva pàgina web i veureu que tinc com a mèrits dos resums de conferències nacionals que es titulen Jack Prowatz, Badania, Natsu, Nauki, està així a la seva pàgina web, i dos capítols de llibre que es diuen Dorothy... Us ho poso així perquè com que sou catalans sabeu polaco, no? Per tant, és molt fàcil saber que un dels capítols del llibre diu bàsicament que les dones nascudes, homo sapiens, nascudes a la primavera són més guapes que les nascudes a la tardor. Això és el recull de Mujeres Atractives. Això és el que ella tenia a la seva pàgina web. Ho va enviar a tres tipus de revistes, a les revistes canòniques, a les, diguem-ho així, pata negra, que el 60% ni li van contestar i el 40% li van dir que no, gràcies. De les revistes Open Access n'hi va haver 7 que van picar. Per tant, de les Open Access n'hi ha moltes que no tenen cap mena de control a la màxima autoritat d'una revista. Però les revistes Predatory, pràcticament el 40%, van picar i van dir, sí, sí, passa per aquí, paga, perquè per ser editor s'ha de pagar, tu em pagues i tu seràs editor d'aquesta revista. El que no van tenir en compte és que tot el que hi havia a la seva pàgina web era un pur fake. De fet, el mateix nom traduït en polac, vosaltres que sabeu polac, sabeu que en polac Osus vol dir doctora Frau. Cap de les revistes se'n va adonar d'això. Deixeu-me acabar amb una anècdota més. Aquest experiment ja no és amb números perquè aquesta persona va quantificar, és un experiment qualitatiu, però el trobo deliciós. Més que res que vaig conèixer aquest pàjaro i està sombadíssim. En David Masiers estava fart d'una revista Predatory que es diu International Journal of Advanced Computer Technology, li envies mails dient que si volia ser editor, perquè és un tio bastant important, malgrat el veieu aquí, és un director d'un departament de Stanford, I estava fart de que li diguessin que havia de ser editor, que havia de ser revisor, que sisplau publiqués allà. I al final va agafar el seu col·lega, que està pitjor que ell, i va dir, escolta, enviarem un article que és un desastre. Però un desastre, creieu-me, era un desastre. O sigui, aquí ja no és un xaval de tercer, sigui que qualsevol persona diria. El van enviar i al cap de 2 hores l'editorial li va dir, molt bé, està acceptat i qualificat amb una nota d'excel·lent. Si paga 150 euros, li publiquem en 2 hores. Em direu, bueno, n'hi havia per tant? Mireu, us ensenyaré l'article. L'article es titula Get me off your fucking mailing list. Estem en horari infantil i no puc traduir la paraula fucking. Però si algú té dubtes de que això era una presa de pèl, en l'abstract es diu Get me off your fucking mailing list, get me off your fucking mailing list, get me off your fucking mailing list, i l'introducció diu Get me off your fucking mailing list, però el més fort de tot és que la primera figura, que és un diagrama, que diu Get me off your fucking mailing list, la figura 2 clarifica, perquè la figura 2 és un diàmic de punts que diu Get me off your fucking mailing list. El va qualificar com a excel·lent i per 150 euros li publicava. Això és un article que ha estat publicat en una revista científica. Llavors, hi ha frau en ciència. Hem dit, pot ser que un dels problemes estigui en les revistes científiques, en els controls. Els científics tenim un problema. Més enllà de la veracitat que generem, tenim un problema amb les publicacions. No? Hi ha més casos que... Bé, n'hi ha uns que ja me'ls he de saltar, però potser n'hi ha un que és especialment important, i és que les bones revistes científiques, i això és més seriós, no els agrada publicar els resultats negatius, no? Ja ho he dit al principi. Un dels problemes de les revistes científiques és que quan tu fas un trial de 2 medicaments i no funciona, et diuen, no, això no m'interessa publicar-ho. I això té un problema, perquè veu un cop que es va fer un experiment en el qual reclutant un cert número d'estudiants de secundària a United Kingdom, el que es va veure és que els posaven en una màquina, que hi havia un ordinador, una imatge, i al costat hi havia un altre adolescent separat per una cortina que havia d'endevinar quina imatge veia l'altre. No? En tenia 4 i havia de dir, està veient aquesta. I es va demostrar d'aquesta manera, de manera fefaent, que els adolescents de United Kingdom tenien percepcions extrasensorials, no es podien comunicar per la ment. I això van publicar-ho en una revista que, déu-n'hi-do el prestigi que té dintre del camp. El problema d'aquí és que tots sabem els científics que amb un cert número de dades tu pots manipular el valor estadístic del teu resultat. I quan es va publicar un estudi no amb 100 estudiants, sinó amb més de 1.000 estudiants, i els resultats van ser negatius,
I es van enviar en aquesta mateixa revista, l'editor va dir que no estava interessat en publicar resultats negatius. I quan ho va tornar a enviar dient és que tenim més de 2 o 3 grups que independentment han demostrat que això no és veritat, la revista va dir, ja, però és que la nostra política no permet publicar resultats negatius. Per tant, si algú fa una búsqueda de si existeix la percepció extrasensorial, el que trobarà és que hi ha un estudi que diu que sí. I potser no en trobarà cap que diu que no n'hi ha, que no. Per tant, això és un problema de frau científic? No, però és un problema de veracitat científica. Per tant, davant d'aquesta quarta part, és un problema de les revistes científiques? Algú haurem de fer amb les revistes científiques, no? Cinquena part, és la premsa generalista la culpable? Aquí, com que no n'hi ha ningú de la premsa, hi ha algú del periòdic aquí que s'ha quedat al final o no? No sé si s'ha quedat la Gemma, però bueno, ara donarem estopa als periodistes, no? Titular, descubren la uva un potente anticancerígeno. Lletra Times New Roman 2000, a la Vanguardia. No? En realitat, això és que hi ha una molècula que es diu resveratrol que sembla que inhibeix el creixement d'unes cèl·lules tumorals en un laboratori apartat de no sé on, concretament la línia MCF7. Però la premsa generalista el que fa és que simplifica overstatement. Aquest senyor vol vendre diaris i, per tant, és cert. Doncs mira, doncs no és cert. Ho sento per tots aquells que esteu comprant resveratrol a les farmàcies, perquè els de farmacologia us dirien que és un compost que no té biodisponibilitat, tal com ens el mengem el traiem. Per tant, realment l'efecte que pot tenir en els epitelis interiors és molt baix. No? Però és igual, ara no ens fiquem en si això és veritat o no, sinó que d'un experiment molt específic amb uns resultats, la premsa simplifica. No? O la premsa es fa un lío. Es va descobrir l'home de Flores, no? Fa uns anys. L'homínid de Flores fa 12.000 anys, un nou homínid, l'ABC, descoberta una espècie humana que vivió 12.000 anys en una isla d'Àsia. Al cap de 2 anys, un PNAS, poca broma, descobreix que aquests restes no són veritat, sinó que són, ostres, un síndrome de Down mal diagnosticat i que per això l'han dit Homo florensis. La premsa de seguida, l'home de les Flores en realitat una mujer moderna con una deformidad. Com s'han passat, no? I llavors resulta que no. La ciència, quan està en el llindar del coneixement, és normal que generi controvèrsies. Els científics mai ens ha fet por i al final es va veure que sí, que potser sí. Es van descobrir molts més esquelets al voltant i es va retornar a la hipòtesi oficial. La premsa ja estava desesperada. Va dir, el misterio de los hombres de flores. Ja no sé què publicar, no? El problema de la premsa és que no sap llegir críticament les publicacions científiques i no sap que en el llindar del coneixement estem construint coneixement i és normal que els científics, amb les dades que tenim, diguem blanc, diguem negre, direm... Al cap de 5 anys ja es van sedimentant els coneixements. Però la premsa actual vol a temps real ficar frases de coses que potser no han acabat d'interpretar. De fet, això és molt difícil. Repto la gent de la sala que llegeixi críticament aquest article. Jo no puc. Potser el Bertran Petit, que ja ha marxat, o potser algun més d'antropologia. Però són articles complicats de llegir, no? Us voldria acabar amb un exemple més de com la premsa a vegades es fa un embolic. Es fa un treball sobre els antiinflamatoris. Conclusió del CNN News. El ibuprofè, perquè ho diu aquí, l'ibuprofè està lligat amb un increment de patir un infart. Llegeix el treball científic i la CNN News diu que l'ibuprofè provoca infart. La següent, BBC News, diu que l'ibuprofè evita l'infart. Uns diuen que el provoca i els altres diuen que l'evita. Què diu l'estudi científic? No ho sé, té molta lletra petita, és igual. El pobre desgraciat que hagi llegit això, doncs tindrà una opinió, i el pobre desgraciat que hagi llegit això tindrà una altra opinió. No? M'agradaria acabar amb un cas molt més proper, perquè això sembla que siguin les fake news americans. No? En el 2009 hi va haver un cas, el cas de la... Perdoneu-me mirar el temps que porto. El cas de la grip de la... De la grip aviar, us en recordeu? L'OMS va fer una alarma en què podia ser que hi hagués una mutació i que podria ser que moressin, és una bestiesa, 150 milions de persones podien morir. I van demanar a tots els governs que s'aprovisionessin de vacunes antigrip. La premsa va ajudar tota aquesta crida i va animar a tothom, amb l'alerma llega a Espanya, pandèmia, a que tothom es vacunés. Només hi havia, de fet, alguns antisistemes, en recordeu? Una monja histèrica que deia no sé què dels... Vale. Mica en mica el que es va veure, que altra gent més canònica, perquè aquella monja era immunòloga, tampoc és que fos un ignorant, però altra gent com en Miguel Jara, que era el corresponsal del British Medical Journal aquí a Espanya, va començar a dir que això era una mica un fake, no? I que l'OMS potser es va passar. I de fet, al desembre, dels 150 milions només havien mort 15.000 persones. Clar que al desembre és la meitat, quedava encara l'altra meitat, però ja sabem com va acabar la història. Van morir menys gent que altres anys. El que va passar aquí és que gent
molt, molt important, com per exemple l'exvicepresident de l'OMS, va dir que això ha sigut una tomadura de pelo. Aquesta gent, quan parla de manera tan vehement, aquests polítics que sempre tenen la paraula mesurada, que no són com jo, quan diuen això és que deuen estar molt tips del que ha passat aquí. I ells van denunciar una conxorxa de l'OMS amb les farmacèutiques. On estan tots els titulars de la premsa generalista dient ens hem equivocat, no? Aquella monja tenia raó, on està el gag del Polònia dient ara ens en riurem de les farmacèutiques. No es va fer res d'això. La màxima autoritat de la salut europea, que és el doctor Woda, que és el president de la Comissió de Salut del Consell d'Europa, va parlar que era un dels majors escàndols que hi ha hagut a la salut europea. De fet, el diner, es calcula que el diner que ens vam gastar aquí a Espanya està entre els 200 i els 300 milions. La Marató de TV3 va recollir 10 milions d'euros per recerca contra el càncer. El Ministeri espanyol dona a tota Espanya, per l'àrea de biologia bàsica, que és on estic jo, 10 milions a l'any. No? Amb 300 milions, si s'haguessin dedicat a la recerca, és que potser ens hauríem carregat la grip de per sempre. No? Però no, els vam dedicar a comprar unes botelletes, perquè hi va haver unes farmacèutiques que en connivència amb l'OMS van crear, perdoneu, un estat d'alarma. No? I això la premsa no ho va explicar. Ens vam quedar amb el gag del Polònia, i estic segur que tots ho veiem així, i no, no. I això fa molt de mal, perquè els antisistema, que diuen, veus, enganyen, com que això no ho publiquem, com que no ho verifiquem, com que no d'això no en fem un càstig, potser hi ha interessos ocults perquè això no surti, doncs ho agafen com a argumentació, que la ciència menteix. I la ciència no menteix. Aquí el que hi ha hagut és que no hi ha hagut una especificació del flow aquest. No? Per acabar amb dos més còmiques. La premsa generalista diu que el treball de casa redueix el risc de càncer de mama i, per tant, recomana, és un estudi científic, a les dones que facin treball de casa, o, més divertit, que els homes, el Daily Telegraph deia que els homes que es dediquen a la compra tenen més problemes de fertilitat. Que la compra no està feta pels homes, vamos, que ho diu un estudi científic. No? Conclusió. Tenim algun problema amb la premsa? Part de la premsa generalista no ajuda a transmetre la veracitat científica. La ciència no diu aquelles bestieses, no? L'última part, els assajos clínics. És un cas a part perquè és més seriós. Un assaig clínic és una prova que fem amb medicaments, que a la qual agafem la meitat de la sala, li fem un tractament i a l'altra meitat li fem un altre tractament. No? El primer assaig clínic va ser descrit a la Bíblia, el Daniel, al capítol 1, que el pobre rei l'estaven enverinant i va dir, escolta, et prego que agafis els teus servents, dona'ns llegums per menjar i aigua per beure i després compara el nostre aspecte amb els dels joves que mengen a la taula del rei, que l'estaven enverinant. És a dir, hi ha un grup placebo i un grup control, i a partir d'aquí, efectivament, així és com es fan els assajos clínics. No? No es fan contra no placebo. I això aquí ja tenim un problema, que molts assajos clínics es fan sense placebo, però no hi entraré per manca de temps. No? Però el que sí que entraré és en un altre tema que tenim, en un altre problema que tenim en els assajos clínics, i és el següent. Quan jo el que faig és fer que la meitat de la sala, per exemple, és un tractament nou experimental d'antidepressius, no? I en el resta de la sala el que li dono és un tractament antidepressiu, que és l'actual, el que es dona ara. I en aquests aquí els hi dono el tractament actual, experimental, pot ser que al final del tractament doncs aquests senyors tinguin un 20% més de salut, amb uns estàndards que nosaltres podem ficar, que aquests aquí. Però quan aquest experiment a lo millor repeteixin doncs a Lleida, a lo millor no és un 20%, a lo millor és un 40%, per al que sigui, per la variabilitat genètica ambiental, allà ha anat millor. Per tant, els estudis clínics s'han de fer no entre Barcelona i Lleida, sinó a diferents parts del món. I al final el que tens és que diferents estudis clínics, tu tens uns que van molt bé i altres que no van tan bé, o fins i tot que van malament. No? I per tant, la distribució d'un estudi clínic té aquesta distribució estadística que s'anomena de funnel plot, que és com un petit embut. Fixeu-vos, aquí estaria el punt mig on els estudis, diríem, a partir d'aquí, cada un dot d'aquest, perdó, és un clinical trial, un estudi clínic, per exemple, aquest és el que hem fet aquí al DIEC, i a partir d'aquí, per simplificar-ho, diríem, aquí el que diu és que hi ha hagut un, dos, tres, quatre, cinc, sis estudis que diuen que no és que no vagi bé, és que va pitjor, aquest tractament va pitjor que l'actual. Llavors n'hi ha uns aquí que diuen que va millor i n'hi ha uns aquí al mig que diuen, bueno, pues, està una mica bé, va, millora una mica, això és el que diu, això és el que diu aquesta gràfica. Aquest eix. I l'altre eix el que parla és de la variabilitat, perquè és clar, si aquí fem un experiment amb sou unes 800 persones que m'heu vingut a veure, doncs si aquí sou 400, aquí sou 400, és un estudi petit, però potser l'estudi s'ha fet amb 50 pacients i amb 50, o potser s'ha fet amb 1.000 i amb 1.000. Els estudis grans tenen menys variabilitat i els petits tenen molta variabilitat. Llavors, si us hi fixeu, els estudis amb menys variabilitat, com més amunt menys variabilitat,
doncs estan aquí, mentre que els estudis que tenen molta variabilitat doncs es dispersen molt aquí. Conclusió, ras i curt. Tots els estudis clínics tenen aquesta distribució de funnel plot. Uns que van bé, els altres que van malament. En funció de si el tractament va millor, aquesta punta anirà més cap aquí o anirà més cap allà. Quan tu analitzes els estudis clínics reals publicats, et trobes distribucions com aquestes. Això és un British Medical Journal per uns antipsicòtics. Només es troben els estudis d'aquest cantó. Els aquests no estan publicats. Han desaparegut. Això vol dir que nosaltres arribem a la conclusió de que aquest fàrmac no funciona. Però per què? Perquè no hem tingut en compte els altres. Si jo agafo una moneda i cada vegada que la tiro que surt cara, m'ho apunto, surt cara, i cada vegada que surt creu dic, no, és que no l'he tirat bé, no la conto, i vaig tirant, i al cap de 50 vegades us dic, ei, m'ha sortit 25 vegades cara. I no us dic quantes vegades he tirat. Jo dic, ha sortit 25 vegades cara. Vosaltres direu, aquest tio té una moneda amb dos cares. És la pera. No, no, és que us he amagat informació. Per tant, en aquest cas d'aquí, el que direm és que els assajos funcionen. Mireu, us ensenyarem un cas concret. Imagineu-vos que sou un metge d'un cap primari que vol receptar, em sembla que era la reboxetina, no? Doncs el que feu és mirar a la pàgina web del PubMed que us he ensenyat abans i veureu que hi ha uns 35, això són dades d'un New England Journal of Medicine de fa dos anys, veig que no hi ha la fetge, però és de fa dos anys. Estudis clínics publicats, 36 estudis que diuen que va bé i dos que diuen que no té efecte. Bueno, doncs si sou un metge que voleu estar al dia i que voleu, doncs el que dieu és no, jo el tractament que estic donant al pacient està bé, perquè de 37 estudis o de 39 estudis, ostres, 36 han funcionat. Però quan un mira què és el que han fet el treball aquesta gent, quants estudis en realitat s'han fet, el resultat és aquest. En realitat, d'estudis fets, n'hi ha tants com 30 també. I en realitat diuen que de tots els estudis que s'han fet, la meitat diuen que funciona i la meitat no. Conclusió, funciona? Doncs probablement no. Però el que sap el metge d'un cap no és aquesta dada, que això està amagada a les entranyes, perquè no hi ha lloc on publicar-ho. El que sap el metge d'un cap és això. I això ha passat amb una sèrie de medicaments, com aquests antidepressius o com el Tamiflu, però em direu, bueno, estem receptant medicaments que no fan mal. Però és que hi ha hagut casos de medicaments que han fet mal perquè no s'han publicat els resultats, i amb això acabo. És el cas d'un fàrmac, que és la lorcainida, que en els anys 80 era un antirrítmic conegut, que es va tenir la hipòtesi de que potser evitava els infarts. I es va tractar a l'Hospital de Nottingham, una casa farmacèutica, va fer l'estudi, i va veure que de 50 del grup tractat van morir 10 persones, mentre que en el grup placebo només va morir una persona. L'empresa farmacèutica va retirar el producte i va dir, això passa en els fàrmacs, i això és ètic i és legal que passi. I va dir, bueno, doncs no podem comercialitzar aquest producte. Aquest producte doncs, té uns efectes secundaris no esperats que ja els hem detectat en aquesta fase. No? Però els metges d'aquest hospital van intentar, els metges de l'Hospital de Nottingham, van intentar, el no comercialitzar, van dir, bueno, doncs intentarem publicar-ho. Mai van poder publicar els resultats negatius perquè cap revista volia publicar els resultats. En l'interín, drogues similars a aquestes, antirrítmiques, s'han anat prescrivint als Estats Units i les dades no estan clares, però se sospita que entre 10.000 i 100.000 persones han mort per culpa de la prescripció d'aquest fàrmac perquè mai es van poder publicar aquests resultats. De fet, això es troba recollit en un article del doctor que sempre va intentar publicar aquests resultats. Això és un article on explica el problema del publication bias en un article publicat el 2015, no? On explica tota aquesta història. Un podria dir, bueno, doncs que canvien les lleis. Tenim sort. Aquí a Europa, l'Agència Europea del Medicament, aquí veig gent de farmacologia, sap que ha tret una llei el 2014 on es diu, senyors, abans de qualsevol clinical trial l'heu de posar en el repositori de la nostra web. Per tant, ja se sap que s'ha fet. I per tant, tothom sabrà que com a mínim està aquí, no el podreu amagar. I haureu de posar els resultats. I després podreu començar a fer l'assaig clínic a l'hospital que vulgueu. Vale? Clar, jo no en sé molt de farmacologia, però quan vaig anar aquí a la implementació i vaig clicar aquí a implementació, el que vaig veure és que ja comencem malament, perquè diu, malgrat aquesta regulació va ser adoptada el 2014, el Board diu que això hi ha alguns problemes d'aplicació i es farà el desembre del 2015. Bueno, no sé per què hem de retrasar un any. Però és que diu, però degut a problemes de dificultats amb l'IT Systems, això, la decisió de la implementació d'aquesta llei del 2014 quedarà posposada. Dos detalls. IT Systems, per al que no estigui en l'argot, vol dir els ordinadors, els sistemes informàtics, no té més, és a dir, tres servidors. I si algú creu que això va ser posposat, aquest pantallasso és del desembre del 2018, de quan vaig preparar aquesta xerrada.
Per tant, a gener del 2019 segueix posposada la implementació d'una llei aplicada. Com és que una llei aprovada per l'Agència Europea del Medicament no té una aplicació immediata? Quines pressions de les farmacèutiques hi ha aquí, o d'alguns poders, disculpeu, d'alguns poders en general, o d'algunes persones en concret, que fa que això no es pugui aplicar? Jo ho sento, però si tenen un problema informàtic, els envio els informàtics de la meva universitat, que en dos dies els hi arreglen, perquè són uns cracs. Això no té cap mena d'explicació. Per tant, seguim indefensos en aquest tema dels clinical trials, que són un cas a part, en el qual hi ha un publication bias que ens deixa una mica indefensos. I altre cop, no és un problema de veracitat científica. Bé, sí que ho és, però per culpa de la difusió dels resultats, no? Com a conclusions, jo diria que per fer ciència cal un compromís ètic. La distribució del frau de manera simètrica, hi ha molts científics que creuen, que suggereixen que el background cultural o moral d'una societat que creu que mentir està mal fet, doncs pot crear unes barreres en una altra societat que pensa que mentir, doncs, la veracitat no és un valor primari en una societat, no? Per tant, pot haver-hi uns factors culturals que facin això, però el que està clar és que hi ha uns... Cal una legislació. El problema de Xina, més enllà dels seus valors culturals, és que no hi ha una legislació que penalitzi, i això es podria fer tota Europa. Per què no es penalitza el frau científic d'una manera molt més contundent, no? Com a conclusió, també diríem que aquesta proposta d'aquí és la que proposa el doctor Marcí Àngel, que poso sempre l'editor en cap de la revista New England Journal of Medicine. Sempre poso les màximes autoritats en aquest moment perquè l'argument d'autoritat no sigui meu o d'un altisistema, no? O el director, perdó, el director, l'editor de Lancet, doncs, proposa diferents coses, però una cosa que diu important, no? Que diu, part del problema és que no es premia en els científics que fan bé les coses. Es premia, s'incentiva la productivitat i la innovació, però quan començarem a premiar, vosaltres que esteu a secundària, a fer les coses ben fetes? Està molt bé ser innovadors i ser productius, però de fet la productivitat o l'increment de competència ha anat molt bé a la ciència, perquè ha sigut una floració d'avanços científics gràcies a aquesta petita competitivitat que els éssers humans necessitem per anar més, no? Però el que és veritat és que ara la competència és tan forta i tan ferotge que pot arribar a col·lapsar el sistema. Ara hi ha investigadors que menteixen senzillament per mantenir el seu lloc de treball. De fet, per acabar amb els arguments d'en Ditrocchio, una de les hipòtesis d'en Ditrocchio és que ara abans la gent mentia per plaer, per vanitat, per forçar les seves hipòtesis. Abans els investigadors tenien la vida solucionada, no? Investiguessin o no, tenien la vida reservada. Però actualment la ciència ha esdevingut una carrera professional. Hi ha investigadors que el seu contracte laboral depèn de si el projecte continua o no. I al cap de 4 anys, si s'ha acabat el projecte, s'ha acabat la teva carrera i potser et plantes amb 40 anys al carrer. Per tant, a nivell mundial, la pressió en aquests moments és extremadament alta i això és un dels motius que s'ha de reflexionar. Per tant, acabant com us he dit al principi, la ciència no enganya i els científics a vegades ho fan. I per què? Bàsicament perquè ho fan persones que es poden equivocar o que poden enganyar i perquè els coneixements científics són distribuïts per una premsa que en alguns casos prima les males notícies i en l'altre prima les bones notícies, no? De manera exclusiva. Bé, hi ha moltes coses d'aquí que són opinables i em retractaré, si cal, d'algunes de les afirmacions que he fet. Moltes gràcies a tots els professors i als benvinguts que els heu deixat entrar també. Gràcies. Bé, si teniu alguna pregunta, sí, sisplau, comencem aquí. Tenim disponibilitat d'aquestes diapositives? Hi ha disponibilitat d'aquestes diapositives. Els de la Societat Catalana de Biologia, hi ha alguna manera? Hi ha un problema, aquest d'això tal com ho tinc pesa 80 megas, ho puc passar a PDF. Els de la societat, podeu fer que la gent, no sé el protocol, com ho penjareu a la web? Sí. Jo no et puc respondre perquè jo et puc dir t'ho envio a tu, però jo em comprometo a penjar aquest material. És personal i us demanaria que citéssiu si fos així, però és tot per vosaltres, per als vostres estudiants, per fer el que vulgueu. El com distribuir-ho no ho sé. Des de la societat potser seria la plataforma. Jo us ho passo i que arribi la gent. Però... Sí, sisplau. De fet... Si pots posar, em sembla aquí el meu correu a l'última slide, si les pots tornar a posar, disculpa.
A la pàgina de la societat es van penjant totes les conferències i suposo que al mirar sí. La conferència dues coses. Es van veient les diapositives. Dues coses. Em sembla que el IEC penja aquestes conferències. Per tant, podeu trobar la conferència en viu penjada a la pàgina del IEC. Podeu penjar la presentació, que jo us la deixaré a l'SCB, i a part, és veritat, és raro que no hagi posat el meu correu electrònic, però si mires Josep Clotet Week, aniràs a la meva pàgina web. Sí. Jo volia preguntar una cosa al tema... Sí, però... Per suposat. Volia introduir el tema del canvi climàtic, que tots sabem doncs, que, bueno, qualitativament sembla clar que hi ha un canvi climàtic, no? Però dona la sensació de que les notícies que van a favor d'exagerar els nivells d'augment del mar, hi ha una sèrie de notícies o la desaparició de glaciars, ja les he vistes escrites en premsa generalista i en premsa no tan generalista, doncs que realment hi ha glaciars que estan creixent, alguns puestos, que abans no creixien, han crescut altres, per suposat, i que el nivell del mar doncs, no és veritat que augmenti, que hi ha altres influències de la Lluna o d'altres aspectes, no? Això què és? Com ho encaixaries? Amb ocultació general de totes les notícies que van en contra del canvi climàtic? O és, com ho qualifiques dintre del teu discurs? Gràcies. Sí. Em sap molt greu, però jo sóc biòleg molecular, no sóc ambientalista, per tant, no estic en el cor d'aquest debat, ni me l'he preparat. Però he seguit la premsa generalista com tu i tinc aquesta sensació de que hi ha una mica d'onades. No? Llavors, en aquest cas concret, jo no sé si és que davant d'uns resultats, la premsa generalista de seguida va treure unes notícies, després s'han tirat enrere, no ho sé. Jo, el que em diuen els meus amics ambientalistes és que això és un fet bastant assentat i bastant demostrat, i és veritat que a vegades hi ha un tipus de premsa, de fet hi ha com una hipòtesi de que hi ha als Estats Units, sobretot la premsa més de dretes esquerres, hi ha una correlació molt forta entre presentar aquest tema en concret d'una manera, des d'una perspectiva o d'una altra, és a dir, reflexant uns resultats uns altres. Però no tinc aquí les dades ni la diapositiva per ensenyar-t'ho, per tant, queda com una intuïció. Però sembla que uns mitjans de comunicació els agrada resaltar uns resultats i els altres uns altres, als Estats Units. Però sense ser ambientalista m'atreveria a dir que és un fet bastant establert que hi ha un canvi. Sí. Hola, bona tarda. Soc estudiant predoctoral i sempre des de fa un temps m'estic fent una pregunta i és perquè quan nosaltres enviem articles a qualsevol revista no són anònims. És a dir, jo fa 6-7 anys estava fent la selectivitat i jo era un codi de barres, però ara mateix els científics enviem els articles i se sap el grup de recerca, se sap, i em sembla un poc que d'aquesta forma no són les dades o els resultats o les teves idees les que parlen, sinó també si és un grup de recerca més important o menys. I després, en referència al comentari que ha fet el senyor d'abans del canvi climàtic, jo crec que simplement un apunt i és molt important diferenciar entre el temps i el clima. I és que el temps pot ser molt variable d'un any a un altre, però el clima fa referència a la tendència. I això sí que és algo que no cal... Crec que hi ha molts resultats que recolzen el canvi climàtic que hi ha des de fa molt de temps. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha en aquests moments sobre la taula moltes polítiques de les revistes científiques de què fer. I el que tu suggereixes és una de les coses que hi ha. De fet, actualment hi ha projectes de recerca que ja es fa així. Per exemple, la Marató de TV3 amb això és exquisita. T'obliga a presentar els projectes de recerca i no pot sortir la identitat del teu grup enlloc. De fet, si surt, queda automàticament exclòs. I això es fa perquè no es puntuï tant l'autoritat moral del grup que ho envia, sinó la idea o el projecte que hi ha al darrere. Però en aquests moments hi ha editors que diuen ja, però jo sí sé que això ve d'aquest grup, m'ho crec més. Però és perniciós, perquè en aquests moments el que fem és donar per suposat que aquell grup és més veraç que un altre, no? S'ha posat molts cops sobre la taula que les editorials haurien de ser així i jo, que sóc d'un grup de biologia del càncer menor, m'encantaria que fos així, que no avaluessin el meu cognom. No? Jo tinc una sort que tothom, quan em ve a veure i al cap de 5 minuts diu «Ah, tu no ets el famós Clotet del SIDA?» No, jo no sóc el Bonaventura Clotet. Sento decebre si algú de la sala ha vingut per això. Em sap molt de greu. Hi ha un problema, que els cognoms creen un àurea, no? O tant de bo es pogués fer així. Sí, seria una bona solució. I algunes fundacions, com la Marató TV3, ho fan. No? Alguna qüestió més? Sí.
sigui infiltrat? No, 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 no. Els infiltrats podeu parlar. Què penses d'aquests repositoris com BioArchive de preprints, que ara s'ha posat bastant de moda això? Et permeten, per als que no sigueu del camp, et permeten les coses abans de ser publicades en una revista com enviar-les a un repositori. I per tant, tu ensenyes les teves dades abans de ser publicades, la qual te les poden copiar. En realitat el que fan és que molta gent doncs, te les pot criticar, les pots millorar i abans de publicar-les les poses allà. De moment és un experiment que està funcionant bé, però també els Open Access en el seu moment van funcionar molt bé. El problema és que s'han torçat totalment. En aquests moments jo veig citacions de preprints. En els articles hi ha articles que ja permeten citar-ho com si fos una font autoritzada. Per tant, de moment està funcionant molt bé. És realment la transparència absoluta dels grups que, a part de la competitivitat, afavoreix la col·laboració. No? Hi ha grups que et diuen, ei, si això ho tens així, vagila, que jo també. No? Per tant, va bé. En aquests moments va bé perquè reps mails privats. Jo sé d'experiències personals que els ha anat molt bé. Però com que l'home és una caixa d'enginys, no sé com ho torçarem, però d'entrada jo ho trobo molt bé. La màxima transparència està bé, com estaria molt bé que els revisors, al final del procés, se sàpiga qui han sigut. Que això és també un dels claims que s'està fent a molts llocs. No? No pot anar en contradicció amb el fet de que tu pots, com dius tu bé, citar una cosa que no ha estat encara verificada? Clar, el problema... Donar-la com un fet i com un resultat verificat quan encara no ha passat per peer review? Se suposa que la gent que posa les coses dels preprints, en teoria l'esperit, és que jo poso un treball molt acabat perquè en vez d'un referis m'ho critiqui la comunitat científica mundial, però allò en un o dos o tres mesos ha d'estar publicat. De tal manera que quan algú vulgui fer allò i repetir l'experiment sí que podrà, però jo ja ho tinc. L'esperit dels preprints és aquest. Tenir un feedback abans d'enviar-ho a la revista bona. No? Jo m'he quedat amb la idea de que seria molt important que hi hagués una bona revista que publiqués resultats negatius, perquè hem vist que això és important també. Bé, però si no n'hi ha, no n'hi ha, però seria important. I el que dèiem de la premsa, fa dos o tres dies va sortir un article que ja, és que alguns ja fan sospitar que no poden ser veritat, però no sé, que deia que si anaves, no era un article, era com una nota breu, que si anaves a dormir de seguida després de sopar, això era dolent i que podia provocar-te no sé quina mena de càncers. En canvi, si sopaves i anaves a dormir dues hores o tres més tard, doncs no. Però, o sigui, és que no sé si pot ser veritat o no, però d'entrada fa riure una mica. Sobre aquest tema, fa dos o tres dies s'ha tingut una conferència amb la doctora Castaño, si no recordo malament, i que justificava amb uns estudis estadístics seriosos que les dues hores aquestes que fan, passen molts països anglosaxons que sopen molt abans i se'n van a dormir més tard, doncs sembla que afavoreix concretament afavoreix el no tenir càncer de pròstata ni en homes ni de mamari en el cas de les dones. Sembla seriosa l'estudi que jo vaig veure en aquest cas. Gràcies. Molt bé, alguna qüestió més? Al fons de la sala veig un dels meus mestres, el doctor Ricard Guerrero. Segur que no té res que aportar amb la seva llarga experiència. No? Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies una altra vegada. Gràcies a vosaltres, de i veritat. I et tornarem a fer venir. Segur.